Segona vegada en esta temporada la Diputació de Castelló s'embarca de la mà d'una companyia d'àmbit provincial en la producció d'un espectacle concebut, dissenyat i adaptat a un espai tan singular com és este Centre Cultural Les Aules o Espai Cultural Obert de Les Aules. Infinito es podrà observar durant tot el mes en la seva vessant expositiva que se desenvolupa en esta capella i en la sala. I com a espectacle es podrà gaudir durant 4 sessions que són les que transcurrissen entre els dies 10, 17, 24 de juny i, per últim, l'1 de juliol a les 10:30 de la nit al pati de les aules.